Hola, com va? Benvinguts a tots i a totes al canal Boujo. Soc la Judit i tinc 10 anys. Avui us presentaré un dels millors còmics del món. Els diaris de la Cirera, El zoo pedrificat, de George Chambliss i Aurélien Neyret. És un còmic molt xulo que recomano a tots els que es volen enganxar a la lectura. Així que els protagonistes d'aquest còmic són la Cirera, les seves dues amigues Lina i l'Èrica i un home misteriós. La Cirera i les seves amigues veuen un home misteriós que sempre porta molts pots de pintura plens fins a dalt i ningú sap per què, així que el volen conèixer. Un lloro sempre acompanya l'home misteriós. La Cirera trobarà el significat? Doncs ja ho veureu. La cosa que m'ha agradat més és el caràcter de la Cirera. La Cirera és molt curiosa i sempre troba el que vol, sense fer mal a ningú, sinó que ajudant a la gent. Bueno, espero que després d'aquest llibre aneu corrents a comprar el llibre i a experimentar-lo. Adeu!